Hola! Avui explicarem un conte. Des del Museu de la Pagesia han volgut recuperar aquests grans moments en família on s'ajuntaven a la vora de la llar de foc i explicaven un munt d'històries. Som a una masia d'Òdena, a Cal Pau Palomes. És una masia del 1700. I antigament anaven al pou a buscar aigua i s'il·luminaven amb uns fanalets i amb espelmes. Mireu, aquesta olla petita d'aquí és on feien el dinar i el sopar de cada dia. I amb aquesta més grossa és on feien les botifarres. La família vivia de la pagesia, del blat, dels animals de corral, també feien vi. Igual que el personatge de la nostra història, agafaven el cavall i el carro i se n'anaven al mercat a vendre els seus productes. El conte que explicarem avui és un conte recollit pel Joan Amades i nosaltres hem fet una petita adaptació perquè s'apropa el dia de Sant Jordi i ens ha fet il·lusió que la nostra tradició sortís. El títol és El marxant de les 3 filles. Hi havia una vegada un marxant que tenia 3 filles. Tant se les estimava que cada cop que anava al mercat els hi preguntava què volien que els hi portés. Aquell dia, la filla gran va demanar un perfum. La filla mitjana va demanar un vestit. La filla petita va demanar una rosa, la rosa més bonica de tot el roser. Quan va ser l'hora de tornar cap a casa, el marxant va comprar un gran perfum per la seva filla gran. També va comprar el vestit més bonic per la seva filla mitjana. I va recordar que de camí a casa hi havia un gran roser i que d'allà agafaria la rosa per la seva filla petita. Quan va arribar al roser, va agafar, com la seva filla va demanar, la rosa més bonica de tot el roser. De cop i volta es va donar compte que aquell roser era d'un ogre i en veure que aquell home havia agafat la rosa més bonica es va posar a plorar. El marxant va intentar consolar a l'ogre, però no va poder i va decidir que demanaria ajuda a les seves filles per fer feliç aquell ogre. En arribar a casa els hi va explicar la història i les seves 3 filles van decidir que ajudarien el seu pare a que l'ogre estigués content. Així doncs, la filla gran va fer un gran pastís de 10 pisos. Quan li va portar el pastís a l'ogre li agradaven molt els pastissos, però tot i així no va poder oblidar la rosa més bonica de tot el roser i no va poder deixar de plorar. La filla gran va tornar a casa, molt trista, i va explicar al seu pare i a les seves germanes que el pastís no havia sigut. La filla mitjana va decidir que li faria una cançó molt alegre perquè l'ogre deixés de plorar. Quan va arribar i li va cantar la cançó, també li va agradar molt la cançó, igual que el pastís. Però l'ogre no va poder deixar de plorar perquè encara recordava la rosa més bonica de tot el roser.
Així doncs, també molt trista, va tornar cap a casa i li va explicar al seu pare i a les seves germanes que no ho havia aconseguit. La petita, molt decidida, va decidir que ella trobaria la solució. Així doncs va pensar i pensar molt a veure què ell podia fer feliç a l'ogre. I després de tant pensar, va decidir que li compraria un llibre amb la història més maca de tot el món. Així doncs, tota decidida, quan va trobar aquesta gran història, va anar i li va regalar a l'ogre. L'ogre va començar a llegir el llibre i de cop i volta es va donar compte que no podia parar de llegir fins que no es va acabar. Tots es van posar molt contents perquè gràcies a aquell llibre l'ogre va poder oblidar la tristesa i va poder oblidar la rosa més bonica de tot el roser. I com aquí a Catalunya, el dia de Sant Jordi, a partir d'aquell dia van començar a intercanviar roses per llibres. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.